Cardedeu és un dels pobles de la comarca amb el nombre més gran d'associacions. Ara, des d'una d'aquestes entitats, ha sorgit la idea de crear una xarxa social que coordini les gairebé 100 organitzacions que hi ha al poble. L'associació Letres Comprometides fa només 2 anys que és a Cardedeu, però durant aquest temps ha generat un gran volum d'activitats al poble. Ara, després de veure el funcionament de la programació de les entitats, han decidit impulsar una xarxa de col·laboració. La idea va sorgir arran d'uns cursos que va muntar l'Ajuntament de Cardedeu per totes les associacions que estiguessin interessades, que per una part parlava de com recaptar subvencions i després un altre dia vam fer el que era treball en xarxa i treball col·lectiu i cooperació entre entitats. I us va ser aquí arran de que tots els assistents a la xerrada, bueno, va venir un noi especialista i va dir el que havíem de fer. I a nivell d'entitats, aquí a Cardedeu som tantes entitats que vam considerar els que érem allí, que érem 6 o 7, de poder fomentar i arrencar el que fos com una espècie de xarxa social d'associacions aquí a Cardedeu. Què passa? Que aquí suposo que nosaltres som l'associació Letres Comprometides i portem 1 any o 2 anys, i a vegades no t'assabentes del que fa l'associació el cap de setmana, o que fa el club de karate, o que fan les pubilles, bueno, no te n'assabentes, i per molts triptis que hi hagi tothom va independent. La idea seria crear un butlletí, una pàgina web o les dues coses per informar els cardedeuencs de les activitats programades per les entitats. Una mena d'agenda virtual que funcionés amb pocs esforços. Abans de fi de mes, la 30ena d'associacions que ja s'han sumat a aquest projecte es reuniran per perfilar els detalls d'aquesta xarxa social. Totes les entitats que estiguin interessades es poden posar en contacte enviant un correu a associacionsdecardedeu@gmail.com.